Per a fer una cassola d'arròs al forn, els ingredients bàsics que anem a utilitzar són el morro de cerdo, la cansalà, la costelleta i la pateta. També se li añadirà al caldo que anem a fer en aquests ingredients el nap i els cigrons. Le añadirem un poquete de sal. El nap i els cigrons. Ho deixarem bullir fins que estiguen tots els ingredients tendres, sobretot el cigró. Una vegada està bullint el caldo, añadirem les pilotes quan estiga bullint, per a que no es trenquen. Una volta tinguem ja el caldo cuit, el reservem i passem a fer el sofregit. Este sofregit li posarem la cabeça d'alls, les creïlles i la tomaqueta. Li añadim el pimentó dolç i ara quan estiga sofregit, en este oli escaldarem l'arròs, el sofregirem per a que després estiga l'arròs soltet. Una volta estan ja doradetes les creïlles, se trauen. Deixem dins la cabeceta d'alls per a que vagi dorant-se més. Añadirem la botifarra. La botifarra només la sofregirem una volteta. Les traguem per a que no es trenquen i sofregim ara la tomaca. La traguem i la reservem també. I en l'orri restant que es queda, añadirem a l'arròs i al pimentó. Mesclem ben el pimentó. I anem traient tota la carn que tinguem dins del caldo i distribuir-la per la cassola. La cansalà, el morro, la costella, els cigronets. Col·loquem la cabeça d'alls al centre, les botifarres, les creïlletes i la tomaca. A continuació li añadirem el caldo, que del doble d'arròs que li hem posat, li hem de posar de caldo. I ara una volta ja està, ho l'enduem al forn. Sol estar entre 25 i 30 minuts, entre 180 i 200 graus, segons el forn de cada casa. Es diu arròs al forn o arròs passejat, com anem a fer-ho. I així tenim la cassola que hem preparat. I ara sols falta menjar-se-la en la millor companyia.